Hola, què tal? Com estàs? A la primera part vam fer un recorregut per tot el meu historial de creacions, influències i contribucions a la cultura, sobretot tipogràficament. Hola, em dic Andreu Gallardo i Viejo i aquest vídeo és per parlar de la meva etapa artística actual, o si odies la paraula, la meva etapa creativa actual. Sí, a mi m'és igual. Abans de començar a pintar, com sempre, vaig agafar la meva llibreta i vaig començar a plantejar-me conceptes amb oli, a pensar... Què puc pintar? Del primer que se'm va passar pel cap pintar va ser fer una calavera sutil sobre una pintura del mar, una cascada d'aire, un pintor pintant amb protecció de soldador. De fet, falten les guspires de pintura, no? Un llibre obert que t'hipnotitza... Vàries idees. Mira, aquest d'aquí està dedicat a la nostra generació de cristall, que d'una simple botifarra et mors. Doncs això. I bueno, la veritat és que al final la majoria d'elles no les he convertit en pintura, però almenys vaig començar a pensar en coses com, què sé jo, la composició. El primer que vaig pintar van ser abstraccions sobre unes tabletes amb lienzo. El format era més aviat petit i mentre les pintava recordava de lluny l'obra d'un artista que m'agrada molt que es diu Rael Caldwell. My name is Riley Caldwell and I'm an abstract painter. Que fa totes aquestes pintures abstractes tan fantàstiques. La seva obra em sembla al·lucinant i és un referent en quant a abstracció, almenys per mi. Em vaig comprar un bloc de dibuix texturitzat, Canson de 300 grams, cosa fina. L'únic que les làmines es doblen segons la quantitat de pintura que hi posis. I vaig haver d'enganxar algunes làmines en suports de fusta o conglomerat. Aquesta, per exemple, la vaig enganxar fatal. Vaig haver de pintar fins i tot per sobre de la fusta. I aquesta que veus ara va ser l'última pintura que vaig fer amb aquest estil. I amb aquesta tècnica així de puntillisme, de fer taques, amb el pinzell, vaig seguir pintant i practicant. Per poder fer proves lliurement em vaig comprar un bloc apaïsat, més baratet, vaig començar a fer pintures, algunes no són pas lletges. Mira, aquesta és una abstracció sobre el fuet. I aquests són alguns paisatges impressionistes de la ciutat de Vic. Crec que va arribar un moment on vaig dir necessito aprendre sobre pintura? Fer un curs o alguna cosa? Per què no? Així que em vaig apuntar a un curs online de pintura impressionista. El meu professor, en Hashim Akib, fa aquestes pintures tan guapes amb un estil impressionista increïble. Mira tot això. I bé, veient les seves classes, vaig pintar diverses coses. De totes les que vaig pintar, una de les que em va agradar més va ser aquesta pintura que vaig fer d'en Giulio. Bueno, li vaig posar Julio perquè no me'n recordo com es diu el gos de veritat, i ara mateix ni me'n recordo. I vaig aprendre a fer una mica les coses amb paciència. I vaig pintar, entre d'altres, el camp de pràctiques del Mas Gorumbau, aquí el teniu, amb un estil impressionista, puntillista, i també un paisatge de golf, al forat 4 del camp de golf de Pitxampat de la Garriga, buscant aquí un impressionisme més brusc. La veritat és que a hores d'ara encara haig de presentar la pintura final del curs, que ha de ser la terrassa d'un bar en estil impressionista. Algun dia ho faré. Hashim, algun dia ho faré. I could tell where your head was at when I found you. You know I fix things that are broken, so I was bound to. També tenia mig fer un exercici d'un pont de Londres, un altre gos mig pintat. És que el professor ens va donar una eina molt bona per pintar, que és una web de fotografies de lliure descàrrega amb la qual pots fer el que vulguis amb elles, o pràcticament el que vulguis. Vaig descarregar moltes fotografies i vaig escollir de totes elles un gall per pintar-lo. Vale. Vaig canviar-li el bec, el vaig fer blau perquè li volia donar un toc. De fet, en aquest, al fons el vaig pintar molt més endavant. Vaig dir, segueix pintant una mica. Un altre gall. Vaig intentar que fos una miqueta més agressiu. També està pintat amb una mena d'estil impressionista, que no acaba de ser-ho del tot. Una de les coses a destacar d'aquesta obra és que vaig utilitzar el mateix pinzell per pintar-la tota. L'abstracció m'interessa des de sempre. Així que vaig pintar diverses abstraccions, diversos quadres abstractes. Aquí ja tenim l'extració pura, traçats descomunals, prescindim molt de la composició, deixant-me portar per les sensacions de cada moment.
deixant les pintures molt obertes, amb una tècnica molt vasta, Si podia, empastava la pintura tant com podia. No vull explicar-vos el significat de totes elles, però com a pista, aquesta d'aquí es titula Ous ferrats amb bacon i patates fregides. Vale? Sí? Ok. Aquesta segurament sigui la meva abstracció menys abstracció. De fet, què hi veus tu aquí? Hi veus alguna cosa? Perquè això bàsicament són traços molt vastos de colors diferents i pinzellades pràcticament aleatòries. Si vols pots deixar a la secció de comentaris si veus alguna cosa aquí. I vaig seguir pintant. La veritat és que aquí m'agrada més el detall dels límits de la pintura que la pintura en si mateix. Aquest detall dels marges, que ja l'havia utilitzat abans, a mi em sembla curiós. D'alguna manera fas que el pinzell participi d'una manera més activa en el quadre, ja que directament la seva traçada delimita els límits de la pintura. Aquest és un carrer estret de Vic i vaig pintar un riuet. Quan més me'l miro, més m'agrada, també t'ho dic. Un camp de flors. I bé, llavors em van xivar que hi havia una exposició d'art, /fira d'art, aquí a Vic. Mira, aquí pots veure la parada. Bé, si voleu un dia parlem d'aquesta fira. Jo havia pintat paisatges, animals i coses abstractes, però mai havia pintat figures humanes. I mira, em vaig interessar per un canal de YouTube sobre art y pintura, ¿no? On vaig conèixer el gran Antonio García Villarán. Hola, soy Antonio García Villarán y en este vídeo te voy a hablar de... Té molts vídeos divertits i útils per conèixer sobre la història de l'art i la vida i obra de diferents artistes molt famosos i coneguts. Us el recomano. A més, és un crític àcid amb una opinió que et pot fer replantejar coses que tens preinstal·lades sobre l'art. Yo creo sinceramente que Banksy es Yoko Ono. Que estoy, vamos, segurísimo que es Yoko Ono. The incredible... De fet, crec que em puc imaginar quin tipus de crítica faria sobre la meva pintura. Es tan básico, es tan tontorrón lo que hace que, vamos... També és co-creador d'un concepte de l'Amparte, que són aquestes obres de merda que valen $500.000 d'euros. Bé, veient els seus vídeos vaig començar a interessar-me per pintar persones i vaig començar per dibuixar-lo, pintar-lo ell mentre veia els seus vídeos. Mira, aquí sembla Jesucrist una mica, no? I vaig fer un munt d'experimentació en aquell bloc apaisat que m'havia comprat anteriorment. Pintava ràpidament, vomitant, no literalment. Després vaig estar pintant en làmines més grans, aquelles làmines d'Ina4 de 300 grams. M'ho vaig mirar una mica més, vaig intentar buscar el meu propi estil. I vaig dir, va, pinta algú famós, tio, algú real. No deixa d'inventar-te gent i pinta algú famós. Qui podria pintar? En Michael Jackson. I vaig anar a buscar una fotografia seva i el vaig pintar. Aquí teniu la pintura. Com podeu veure em va sortir regulint. Com pot ser que miri una fotografia i pinti una cosa totalment diferent? I vaig pensar, tu, practica una mica el dibuix i la pintura abans de començar a fer persones, abans de començar a fer gent famosa, o no sé, dedica't a fer memes per Instagram, aquells dels dibuixos lletjos. Que segur que em sortiria molt bé. Així que vaig tornar a agafar la llibreta i vaig començar a practicar dibuixar persones amb el meu propi estil. I una miqueta més ben fetes. Vaig planificar pintar moltes d'aquestes, que les marcava amb un asterisc. De tot el que vaig dibuixar, al final vaig pintar aquesta. Està basada en aquella noia que us parlava abans a la fira. Era una noia, que tenia les celles rapades, o sigui, tenia trams de cella que no hi eren, pla, com unes ratlles que ella mateixa s'havia afaitat, o que algú li havia fet, doncs tenia les celles com afaitades amb ratlles i em va molar. Bueno, vaig dir, dibuixa gent real que vegis, intenta-la dibuixar, perquè aquesta noia jo no tinc cap fotografia seva. Així que em vaig dir, vés a la web aquella de Pexels i busca fotografies de persones i intenta-les pintar. Així vaig començar i vaig pintar
aquestes 3 noies, per començar. Les vaig pintar una mica com si fossin els 3 Pokémons inicials. En el meu cap, la gràcia estava en que la mateixa persona no podia comprar els 3, sinó que havies de decidir quin dels 3 agafaves. Però quina gràcia té, si després li pots dir al teu cosí que compri l'altre i te la dona. Idees de bombero. Bueno, em va agradar aquest estil, saps? A més, vaig utilitzar un marc amb llenç de cotó per primera vegada per pintar, o de lino, no ho sé exactament. Era el meu format més gran fins al moment, 30x30. Després també vaig fer obres de 20x30, 30x40, 40x40... Aquí vaig començar a tematitzar-les una mica. Em vaig imaginar la Marge Simpson, de jove. Per cert, m'encanta aquest suport perquè és molt tridimensional. M'agrada pintar els extrems, que penso que són part del quadre. Ara l'estic pintant amb ella, que és una aficionada del Futbol Club Barcelona. Sí que és veritat que quan vaig començar aquest vídeo l'estava pintant encara, però ara ja l'he acabat i us l'ensenyo. És aquest d'aquí. Bueno, no el tinc aquí ara amb mi, Ara potser l'hauria d'anar a buscar. Bueno, ara us l'ensenyaré. També he pintat aquest quadre abstracte aquests dies i, de fet, és que encara tinc pintures a mig acabar, que suposo que aniré acabant, però és que la feina se m'està acumulant, perquè em vull fer autònom. I... Bé, en total, durant aquest mig any, aproximadament, he fet més de 70 pintures, més o menys. Sembla que aquests mesos la meva pintura no ha evolucionat molt, realment. Sembla que hagi tirat enrere en alguns moments, però la veritat és que em satisfà el resultat de la majoria de les meves pintures. Sí, ara em sento en confiança per pintar persones amb el meu estil i m'agrada com queden, sí. A partir d'ara, com ja heu vist, si em seguiu a Instagram, utilitzaré el meu perfil d'Instagram per pujar pintures, per pujar cosetes relacionades amb les meves obres i quan tingui botiga i sigui autònom, no us preocupeu que ho sabreu, posarem els preus, posarem productes i ja es podran comprar les meves pintures, si algú vol. Seran barates al principi, segur. De moment, si t'interessa alguna de les meves pintures, et pots posar en contacte privat per mi mitjançant correu electrònic, que surt aquí sota, o per telèfon, que surt aquí sota, no, telèfon no, o enviar-me un missatge privat per alguna de les xarxes socials, ja saps, Twitter, Instagram o YouTube, i en parlem, vale? Després ja declararé a Hisenda, no us preocupeu que ho farem tot bé. Bueno, ara sí que sí, pràcticament ja ho saps tot de mi. Ens veiem molt aviat en un nou vídeo. Adeu!